Benvingudes i benvinguts. Avui tenim el gran plaer de parlar amb l'August Terrat, que el tindrem aquí el pròxim dijous 29 de setembre, amb l'August Terrats Trio. Hola August, què tal? Bé, molt bé, i vosaltres? Bé, bé. Encantats de tenir-te aquí i poder xerrar una miqueta amb tu. Gràcies per convidar-me i poder fer música en viu, que això està molt bé. Això, i tant, i tant. Aviam, molta gent ja et coneixerà, perquè el teu nom ja és important. Tu creus? I tant, home, i tant. Però m'agradaria que ens expliquessis una miqueta la teva història. Ostres, sí, tota? Bueno, un breve resumen. Sí, allò com típic, com vaig començar i tot això. Exacte. Bueno, jo de petit resulta que, bueno, el meu pare era aficionat al jazz i un dia va arribar a casa, jo tenia 4 anys, i va arribar a casa amb uns discos de jazz, amb un d'aquells tocadiscos de pick-up, de 78 i 45, i va començar a posar música, i jo de la música que escoltava, aquella m'agradava més. Jo no sabia que era jazz, sabia que tot el que escoltava, Festival d'Eurovisió, Manolo Escobar, Karina, Maciel, tot allò, doncs quan escoltava allò dic, ostres, aquí hi ha alguna cosa. Aquí passa alguna cosa, no? Allò era Ray Charles, Lionel Hampton, Count Basie, Louis Armstrong. Bueno. Si n'hi havia, vaig dir, ostres, sense saber vaig dir això pinta bé. Això m'agrada. I a partir d'aquí, doncs, als 15 anys, un dia sempre hi havia hagut un piano a casa, la meva mare. La meva mare havia intentat ensenyar música i no hi havia manera, però molt avorrit. Pentatònica, mixolidio, corsia, semicorsia. Llavors, als 15 anys vaig obrir el piano, va agafar un pronto i dic, aviam, aquí se deu poder fer alguna cosa, això, no? Anem a provar, no? Anem a provar, no? I vaig començar així, totalment autodidacta, a buscar frases del que havia escoltat dels discos, coses que m'agradaven, i vaig buscant, i així vaig començar. Molt bé, o sigui, que ha sigut autodidacta totalment. Totalment. Tot d'oïda. Quan dic d'oïda no és que m'ho sàpiga de memòria, no és que improvisem, els assajos improvisem. Llavors tinc uns patrons, una sèrie de dibuixos, i em puc moure per aquests patrons. Molt bé. Però això, o sigui, a part de la música, també ets dibuixant. Jo soc un dibuixant que toca piano. Llavors, clar, o sigui, el teu amor per l'art, ja sigui tant la música com el dibuix, o sigui, l'has tingut des de sempre, des de ben petit. Sempre. Jo anava al col·legi, guanyava els concursos de dibuix i aquestes coses. I què tal és combinar dibuix amb música? S'assembla bastant. Sí. S'assembla bastant. O sigui, el dibuix el que té és estar molt concentrat, és una feina bastant solitària, com escriure una novel·la, no? I la música et permet anar allò on tens el públic allà. Quan fas un llibre no saps qui el llegeix. En canvi, quan estàs fent un concert tens el públic allà. Llavors aquesta barreja és interessant, una mica com el yin i el yang, no? És estar concentrat dibuixant i després sortir... Llavors m'agrada... Si fes una cosa, trobaria a faltar l'altra. Clar. Un es complementa amb l'altre, diguéssim. Per mi sí. I escolta, perquè ets considerat el pioner del piano blues i boogie a casa nostra. Sí, tampoc estava estudiat així. Jo em vaig posar, com deia, m'agradava aquesta música, em vaig posar a tocar això, i esclar, al principi dubtes, perquè com no feia ningú, dius, hosti, igual no, si no em fa ningú és que no va bé, saps? I vaig dir, bueno, però si m'agrada ho faré, no? Clar, i tant. I vaig començar a tocar això amb grups com l'Harmònica Azul, després vaig conèixer l'Amadeu Casas, i vam començar a fer coses, després va venir la Big Mama Montse i tot això, i vam començar a fer blues, i a partir d'aquí altra gent també els ha interessat, i afortunadament després dels anys van sortir grans pianistes com Lluís Coloma, George Eli, Mínim Aparicio, hi ha moltíssima gent que està tocant això, afortunadament. Sí. I escolta, nosaltres aquí a Can Déu tenim aquest cicle de jazz en el que vindreu a tocar el 29 de setembre, i per nosaltres el jazz és molt important, no? És com una forma de vida per aquí de Can Déu, és la nostra essència. Què és per tu el jazz? El jazz, és això, tu ho has dit, és una manera d'entendre la vida, és una filosofia. Jo crec que tant el dibuix com la música és vocacional. Si fas això perquè és un sentiment que tens, perquè la música és àmplia, per què faig jazz i no un altre tipus de música? Perquè és la que sento. Exacte. I per què dibuixo d'aquesta manera i no d'una altra? Perquè ho sento d'aquesta manera. Llavors forma part de mi. Jo sempre dic, tant dibuixar com fer música és més que un ofici. Ser músic és una professió, evidentment, però és molt més, és un sentiment que tens, no? Sí, i tant. I perquè crec que és des del 93 que vas formar l'August Terrats Trio i has anat fent... Com és això de formar com el teu propi... tu propio equipo? Sí, bueno, això va començar també com una mica una broma, nosaltres tocàvem cada setmana a la Boat amb els Big Mama de Blues Messengers, no? I com que ja dic, com que era
pocs pianistes, l'únic pianista que feia això, el Joan Mas, que era l'amo de la Boat, i el Mas i Mas Festival, el Jambor i tot això, va dir, tu has de tenir el teu propi trio. I deia, home, no, i què, tocaré tot el rato? Tocaré tot el rato allà. Diu, hòstia, home, sí que m'agrada, però no sé, no, és molt fort. I anava insistint de tant en tant, i un dia vam dir, doncs va, anem a provar, què passa, no? Vinga. Llavors vaig contactar amb dos músics, amb l'Artur Regada, que era de la Vella Dixieland, i l'Aldo Monari, que era un xaval que corria per allà, que havia arribat per aquí, que tocava molt bé, tenia molta gràcia tocant la bateria, i vam començar així com un joc, i a partir d'aquí vam anar fent i vam parar. Molt bé. I escolta, això que és tan característic del jazz, no? La improvisació, com és per tu la improvisació? O sigui, com ho transformes en... És com aquesta conversa que tenim ara. Aquesta conversa no està escrita, no? Exacte. Anem parlant sobre la marxa, no? Doncs amb la música tens una melodia i dius, mira, la melodia és aquesta, i els acords són aquests, tu mateix. Si tens criteri faràs bones notes i si no tens criteri faràs males notes. Llavors depèn del talent de cadascú i del bon gust, del bon criteri de cadascú. Clar, exacte. I ara, mira, que ho comentàvem feia un moment quan parlàvem abans de l'entrevista, per parlar una miqueta com has viscut la pandèmia, no? Això que ens ha fet tant de mal, sobretot culturalment i amb la música. Molt de mal, perquè significa estar quasi 2 anys sense fer res. I doncs, clar, jo ja et dic, per exemple, el primer any de pandèmia vaig fer 2 concerts en tot l'any. Sí, clar. I concerts d'aquella manera, no? Llavors, clar, ha fet molt de mal, i a part que hi ha gent que els ha tocat psicològicament també, gent que ja no hi són, malauradament, companys que ja no hi són, llavors ha sigut una retallada bastant forta, no? I encara no s'ha acabat, estem millor, però encara no s'ha acabat. Encara anem fent, sí. I has notat que t'hagi influenciat a l'hora de tocar, d'improvisar tot aquest temps, o has intentat ser optimista i... He intentat ser optimista i quan toco el meu, el que sento, no? Tampoc és una crònica... Si fos cantautor potser sí que faries una crònica més social, jo faig estàndards de jazz o blues i intento fer allò el millor possible i millorar-ho cada vegada, no? Molt bé. I, bueno, com que això ja el títol es diu diàleg musical, no? És perquè els músics ens deleitin una estoneta amb alguna peça musical. Què, ens animem o què? Va! Vinga! Moltíssimes gràcies, August, per tindre aquesta estoneta per nosaltres. Això és el Can Déu Blues. Ei! Molt bé, moltíssimes gràcies. I res, invitem a tothom que s'animi a vindre el dijous 29 de setembre al concert d'August Tarrats Trio a les 19:30 aquí a Can Déu, Aquí estarem. Això, volem que tothom estigui aquí present i a gaudir i a disfrutar d'aquesta música. Moltíssimes gràcies, August.